Al Nou Esportiu obren una nova via amb el fitxatge de Gerard López com a seleccionador de Catalunya en substitució de Johan Cruyff. A la portada de l'Esport afirmen que el Barça ha contactat amb Courtois. Encara que el Barça, diu al diari, tindria tancat un acord amb Ter Stegen, la prioritat és el porter belga del Chelsea cedit a l'Atlètic de Madrid. Mundo Deportivo es refereix a la sessió del Fòrum Fundació ahir al vespre, estil Tata. L'entrenador del Barça i Carles Reixac van establir un col·loqui en què un Martino intimista va parlar de l'actualitat barcelonista. Més tard, rotacions matemàtiques. El sistema de Tata per oxigenar els titulars sembla, segons el diari, seguir uns calculats cicles individuals i col·lectius. A l'Ara, tema de portada a la part superior. Rossell té una acció penal oberta al Brasil. Ho desenvolupa en la secció d'esports Albert Llimós. Les autoritats brasileres es miren amb lupa les activitats empresarials de Rossell a Brasil abans de ser president del Barça amb motiu de l'organització d'un partit Brasil-Portugal el 2008. El procés se suma a la causa administrativa que el president blaugrana té pendent per cas Ailanto. A La Vanguardia, com a la resta de diaris, es fa una ressenya de la conferència de Joan Collet, president de l'Espanyol, ahir a Barcelona Tribuna. Aquesta lliga s'acosta al frau. A Itàlia, els diaris esportius es fan ressò de la sanció que ha rebut el Milan, el tancament durant una jornada de l'estadi i 4 partits amb excés. Al Corriere dello Sport, Galliani afirma: així ens maten. A l'Argentina és inevitable, la portada d'ahir era per la victòria de Boca al camp de River, 0-1, gol de Gigliotti.